I no tens ni idea que hem vingut a fer aquí, oi, avui? No tinc ni puta idea, Marc. Com la majoria de dies, què vols que et digui? No, però... Et vaig enviar una web que t'havies de mirar, que no tenia text, només eren imatges, era com un cuento. No me l'he mirat, tio. Estic tenint una setmana horribilis, saps? És la primera setmana que no està la nostra Head of People Operations a l'empresa perquè s'ha anat a baixa maternal i tenim una substituta, però no obstant això, clar, diguem, hi ha moltes coses per fer a l'empresa, aleshores algunes ens han recaigut a la resta de l'equip, ens ho hem repartit perquè no sigui tot massa coses per ella per la primera setmana, i a part ens ha coincidit, doncs, jo què sé, el dimarts vaig tenir reunió de socis tot el dia, demà tenim la trobada amb tot l'equip, vull dir que és una setmana molt, molt, molt complicada, i la setmana que ve doncs, no tenia ponent a Startup Grind i ara ja sí, t'ho acabo d'anunciar fa no res, o sigui que s'ha ajuntat moltes coses, tio. Ella és de carn i ossos? Ella és de carn i ossos i ve recomanada a través de la Maria que em vas presentar tu, i això no ho sabies, i per tant doncs, està bé que t'ho digui en directe, així que gràcies. Ah, o sigui, la Maria no t'ha recomanat una versió del ChatGPT per substituir a la Leire, oi? No, ens ha recomanat a una persona que es diu Eli Renom, no sé si la coneixes, però doncs ara treballa amb nosaltres. La Eli és real, eh? La Eli és real, sí. De moment és real, no l'hem vist en persona i potser no la veurem fins al dinar de Nadal, fins al sopar de Nadal, però bueno, no ho sabem. Suposem que és de veritat. Bueno, de moment, hagan sus apuestes, jo puc pensar que no és real. O sigui, tio, jo vull pensar, Àlex, que vius en un món tecnològic una mica més sofisticat. O sigui que si la Leire se te'n va de baixa maternal, tu ets un tio amb recursos i obres la Batcueva i a la Batcueva tens, pues, escolta, la seva substituta d'uns i zeros. Val, et diré una cosa que et semblarà molt loco, vale? Però ahir vaig estar és que a més ahir també tenia un esdeveniment de For Founders, que és un fons d'inversió del qual jo formo part, i també gairebé tot el dia, no? O sigui que és una setmana en la que jo mateix m'he trolejat moltes vegades. I va haver-hi... Era un esdeveniment de xerrades sobre intel·ligència artificial, i hi havia una que va ser particularment interessant, que és que com trobar on s'han de trobar les oportunitats d'intel·ligència artificial més enllà de fer putos rappers, que és el que fa tothom. Oblideu-vos d'això. Aleshores parlava dels temes de clustering de dades, temes d'identificació, o sigui, del saber seleccionar si una cosa és un gat i un gos. Hi havia una altra part de la cadena de valor, que no me'n recordo perquè ha de dir moltes coses, no? I, hòstia, se'm va il·luminar la bombeta, tio, i vaig pensar, calla, això és lo típic que sembla una flipada, i no vull trolejar-te l'episodi, però pensa en el següent concepte i si vols li donem una volta en un altre episodi. Què et semblaria un Amazon Web Services però de desenvolupadors creats amb AI? M'explico. Aquesta persona ha creat un negoci que són els VTubers, no? O sigui, els youtubers aquests que s'amaguen dintre d'un avatar per no donar la seva pròpia cara, però que tenen milions de seguidors, doncs, clar, aquesta persona diu, home, si són gent que no dona la cara i, per tant, no compromet la seva identitat, no són tan diferents, en essència, a una entitat fictícia generada per intel·ligència artificial que ben bé podria passar el test de Turing, no? I vaig pensar, i amb això han creat un negoci que els hi estan prou bé, i dic, collons, per què no podríem crear nosaltres un de desenvolupadors que són, doncs això, tipus AWS, no? Que tu dius, hòstia, ara necessito 15, foto 15, els deployo, i quan no, recullo cable i en tinc un, saps? Vull dir, segons el budget que li vulgui dedicar, vaig sent. Em va semblar una flipada i vaig dir, i aleshores em vaig adonar que m'havia perdut mitja presentació, però ja em passa a mi, que tinc molt daydreaming, saps? Però vaig dir, hòstia, com a idea és increïble, algú la desenvoluparà algun dia. No seré jo, ja t'ho dic. O sigui, com a idea és increïble, fa molta por també, és que tot fa molta por avui en dia. Inclús la història que et porto avui fa molta por. Però jo crec que és la mítica cosa que comença assistida amb humans, o sigui que sí que és cert que hi ha un punt de revisió humana i de validació de... Escolta, doncs jo deployo 15, però jo sé que a cada 15 tinc un tio humà que està revisant una mica el codi i, correcte, i està una mica a sobre i fa una mica com d'editorial, diguem. Correcte. Fins aquí sí. Però que arriba un punt en què el moment en què fa clic
el producte comença a funcionar per ell mateix és superdifús. És a dir, ja no saps on està aquesta barrera. I arriba un dia en què l'humà ja no està allà treballant. I allò ja funciona per si sol. I potser tu no ho notes. Clar, aquesta és la... Exacte. Jo crec que així és com s'acaba de... o com es mouen aquests productes en general. No ho sé. Ja, li donarem una volta si tu vols, perquè trobo que té més implicacions de les que pensem. T'explica'm la història aquesta perquè no tinc ni idea del que vols parlar. Bueno, és que en realitat ho has proposat tu. És que, com ja hem explicat moltes vegades, tenim una llista d'episodis de coses que volem fer i jo feia molt temps que havia posat una cosa. I jo crec que tenia com a l'Àlex encuriosit perquè no sabia el que era. Era com allò del e-commerce que tu vas posar i que jo no tenia molt clar exactament a què et referies i em feia gràcia perquè veia la llista i pensava de què collons voldrà parlar aquest tio? Doncs jo crec que aquesta, la de 1971, porten allà, no ho sé, porten allà mesos. Mig any, fàcilment. Sí, jo crec que la van posar a principis d'any. I tu l'estaves allà mirant i pensaves, tio, què collons és aquesta merda, no? Bueno, si és important, doncs ja ho diràs, saps? Però no ho deies i pensava, dic, bueno, vaig a buscar un episodi en el que jo no sàpiga del que va i no m'hagi de preparar res perquè no tinc res de temps per preparar. M'havia preparat els d'Apple, tio, vull dir, tampoc no fotem, havia vist alguna cosa. M'havia preparat els d'Apple és sinònim de em vaig llegir un tuit de MacRumors, eh? No, un vídeo 8 minuts. Hòstia, cognitivament bastant demandant, eh? A veure, escolta, aquesta història és interessant, val? No et preocupis que avui sí que he fet molta recerca, és que aquest tema m'agrada, perquè és una història que té de tot. Té una mica d'economia, té una mica de cripto, sobretot és conspiranoica, això m'encanta. Però jo crec que sobretot, o sigui, representa com un punt d'inflexió en l'economia i és probablement, hòstia, em vaig a tirar a la piscina, Àlex, atenció, l'esdeveniment més important, potser no, però més transcendent de la societat moderna. Ojo, Fuertes declaraciones, endavant. Molt fortes, aquestes declaracions, molt fortes. I saps què és lo fort? Més fort encara és que no se'n parla gaire d'aquest tema. Això, quan algú et diu no se'n parla gaire, és com es diu això? El preludi a alguna teoria conspiranoica de cunyat. També t'ho dic, o sigui, vés amb compte amb el que diràs. No se'n parla gaire, és com coses, o sigui, mites urbans d'aquests de els homes se suïciden més que les dones o per què no hi ha dones que siguin mendigos, saps? Vull dir que en realitat anem amb compte amb el que diràs perquè Vale. són territoris molt escabrosos. Vale. És que és molt conspiranoica, però vinga, va, entrem. Perquè igual aquest és un nou format de foc a terra, És molt narratiu, diguem, aquest. Perquè aquest l'he preparat una miqueta. A veure, Àlex, va. Digue'm, què recordes que va passar al 1971? Jo no recordo absolutament res perquè no vaig néixer, però després no sé tampoc què va passar històricament. Dóna'm una miqueta de context, digue'm, a on? Saps? Vull dir, quin país? Va, als Estats Units. Què va passar l'any 1971 als Estats Units? A veure, estic pensant jo estic pensant en alguna moguda relacionada... Hòstia, és que no ho sé, tio, el període de Guerra Freda, Kennedys, alguna història per allà, saps? Vull dir... Anem bé. Algú amb els president dels Estats Units, algun president dels Estats Units. Anem molt bé. Però, Val. Abans de parlar del que realment és el tema, vaig a donar una mica el context, no? Perquè vaig... mítica cerca de ChatGPT. ChatGPT, què va passar rellevant als Estats Units el 1971? Doncs van passar diverses coses. Primer de tot, que l'Apolo 14 va aterrar a la Lluna. I aquests van ser el 5è i 6è individus en caminar per la superfície, que no està mal. Perquè van caminar per la Lluna. Però hi ha molta gent que es pensa que només hem anat una vegada a la Lluna. Hi ha molta gent que es pensa que no hi hem anat, saps? Vull dir, Sí, però no hem anat vàries, que ho sapigueu, Val. No els compres. Val. Aquests són molt conspiranoics, però bueno, amb aquesta gent intento no parlar gaire. Llavors, m'encanta la conspiranoia, aquesta no la compro. Val. Llavors, sí hem anat a la Lluna, vale? Sí hem anat, i si no, recomano llegir-se la biografia de John Van Neumann, sisplau, perquè, hosti, us farà canviar d'opinió. El fet que hi hagi gent tan intel·ligent en el planeta, o hagi gent tan intel·ligent en el planeta, et dona esperança de que és possible a la Lluna. Però, dit això, és igual. També passen altres coses, i veureu com tot això es va relacionant a poc.
Saps qui va presentar el seu primer microprocessador Intel? No. Interessant, el 71. També es va enviar el primer correu electrònic. Déu-n'hi-do. Poca broma. Interessant també, Interessant. I, més important encara, Disney va presentar el seu primer resort a Orlando, Florida. Vale. No, aquest és broma. Però també va passar el 71. Vale. Bueno, d'alguna manera potser estan relacionats. Vull dir, sabem que la vida i les històries de Walt Disney tenen molts tentacles. Estan tots relacionats perquè acabarem parlant de Disney+. No, tampoc, no parlarem de Disney+, ¿vale? Però veuràs com aquestes coses que t'he dit, carrera espacial, tecnologia, internet, acaben relacionant-se. El de Disney era broma, Vull dir, estava allà perquè ho va posar ChatGPT i vaig pensar, mira, doncs el xaval fa bromes ara, ¿vale? Ja està. Però sobretot va passar una cosa encara més interessant, que és el que anem a parlar avui, Àlex. Què va passar? I és que als Estats Units va acabar oficialment la convertibilitat de dòlar a or. És a dir, es va abolir el que es va decretar a Bretton Woods al 1944. I va passar a un canvi flotant. I ara em diràs, què collons és tot plegat? Jo t'explico. Anem a fer una mica d'història, molt ràpida. Així, la història a vegades avorreix, però si la fas ràpida és divertida. Resulta que cap als anys 30, als Estats Units tenien 2/3 de l'or mundial. T'hi cagues, Déu-n'hi-do. Molt or. I cap allà l'any 33 es va signar una ordre on restringia... Això ja va començar a cultivar-se l'any 33. On ja es començava a restringir que la gent pogués comercialitzar l'or a nivell particular. Era una ordre executiva que van treure els americans. Val? Però tot això va canviar d'una manera radical a l'any 44. L'any 44, Marc, és com el pinacle de la dominació americana, perquè bàsicament va ser en un ambient post-Segona Guerra Mundial i a Bretton Woods, un poble de New Hampshire, als Estats Units, es va firmar el pacte que va determinar tot el curs de l'economia del segle XX. Bàsicament, en allà es va dir una cosa molt ràpida. Es van posar allà 44 països i se'ls va dir, nois, a partir d'ara, el sistema de canvi fix s'estableix i totes les monedes queden lligades a l'or a través del dòlar. Bàsicament, amb el que estàs fent això és que vols donar estabilitat monetària, vols fomentar el comerç internacional. Això també és bàsicament el motiu pel qual hi ha hagut tanta pau durant tot aquest temps. Per cert, es va crear el Banc Mundial i el Fons Monetari Internacional en aquella trobada també, cosa que em sembla bastant interessant. Però l'impacte que va tenir això va ser 3 coses. Primer, que va fer que el dòlar fos la unitat estàndard d'intercanvi per a tots els negocis internacionals, és a dir, el dòlar era pa todo, totes les monedes van quedar lligades al dòlar, això és superimportant, i totes les monedes van quedar lligades a l'or perquè el dòlar es va lligar a l'or. Llavors, indirectament, totes les monedes estaven lligades a l'or. I el tercer punt és que, bàsicament, implícit en tot això està que Estats Units podia imprimir literalment la seva inflació. O sigui, bàsicament, allà a l'any 44, tot Déu es va baixar els pantalons i va dir, Estats Units, aquí tens el domini del món. Aquest punt em sembla brutal. És història. Això de dia d'avui ja no passa. Aquestes històries ja no passen. On va això? Això es va convertir com en una gran estafa, tio. Perquè tot plegat va funcionar fins als anys finals dels 60 o així, perquè, bueno, tio, tot anava bé, l'economia anava bé, tothom creixia, Europa sortia de la Segona Guerra Mundial, estava tot trillat, els Estats Units va ajudar molt per reconstruir, però quan el dòlar va començar a anar malament, tio, va haver-hi un dispendi militar brutal als Estats Units, curs espacial, el 69 van anar a la Lluna, recordem. Què va passar? Que la Reserva Federal va començar a imprimir dòlars i va començar a rebaixar les reserves d'or per les quals tenia lligat a l'or. Llavors que el dòlar es va devaluar i tots aquests països que estaven lligats a la seva moneda indirectament a l'or a través del dòlar van dir no, anem a rescatar l'or. I clar, això va començar a saltar les alarmes del rotllo no hi ha tant or per respaldar tot plegat. I què va fer Nixon a l'any 71? Doncs va dir que, tio, s'ha acabat. El dòlar, saps allò que vaig dir que estava enganxat a l'or? Doncs ja no ho està. Cosa que això també sembla brutal. O sigui, tu com unilateralment... Com pots prendre aquestes decisions? O sigui, a mi em sembla com brutal, perquè aquestes coses ja no passen. Ja no hi ha decisions d'aquesta magnitud a dia d'avui. Si això passés, aquest tio estaria a la puta presó. És igual. Diguem que va passar. I ara és on arribo al 1971. I arran d'això van començar a passar moltes coses.
I aquí és on entra aquesta pàgina. No t'has mirat la pàgina, oi? No me l'he mirat. Vale. La pàgina en qüestió es diu What the fuck happened 1971, o sigui, és com què collons, per dir-ho una mica malament, va passar el 1971. La pàgina és extremadament conspiranoica. En resum, en aquesta pàgina què tens? En aquesta pàgina tens un munt de gràfics de coses com han anat evolucionant des de l'any 1971 fins a dia d'avui, per exemple. Veuràs que a partir de l'any 1971 trenca la correlació entre productivitat i compensació, és a dir, salaris. Per dir-ho d'alguna manera, el salari mig a l'any 1971 és uns $10.000 i 44.000 a dia d'avui als Estats Units, malgrat una casa llavors costava 2,5 anys de salari, a dia d'avui en costa 10. Un cotxe abans costava 0,3, a dia d'avui en costa 1 any de salari. La universitat és acollonant. Veuràs que costa aprox, més o menys, un tuition 2.500 euros l'any, 60.000 a dia d'avui, és brutal. Malgrat això, ha pujat el menjar, la gasolina... I hi ha alguns que són acollonants, eh? O sigui, per exemple, número d'hores que necessites treballar per comprar una acció de l'S&P 500, deute és brutal. Hi ha un que és número d'abogats, l'edat mitjana de casament també s'ha anat molt amunt. Hi ha l'increment també del sou de la gent negra versus la blanca, que estava pujant molt ràpid, i l'any 71 deixa de pujar, saps? Entre d'altres, vull dir, n'hi ha molts. Correcte, és que és molt curiós, és molt curiós. És una pàgina super il·lustrativa, jo per això et deia, mira-te-la, perquè és interessant. Està bé que te la miris en temps real, també. Gràcies. Aquesta pàgina, jo com la vaig descobrir? Fa molts anys, no, tampoc fa tants, no ens flipem. Es va posar molt de moda a través dels criptobros, perquè era com la seva bandera i la seva defensa de aquí ens han enganyat, el que necessitem és una moneda que sigui deflacionària per definició, bàsicament estaven apuntant al Bitcoin, on la seva quantitat de tokens ja estigui limitada, perquè mira què ha passat des de l'any 1971 quan ens vam carregar el patró or. Llavors, què té aquesta història? Aquesta història, per exemple, l'altre dia parlàvem de l'iPhone, parlàvem de la inflació. Dada interessant, abans que ningú ens salti i ens digui tio, clar, és que això és per culpa de la inflació, evidentment que tot és més car. Sí i no. La inflació, ho vaig estar mirant, anualitzada cada any des de l'any 1971 és entre 2,5 i 2,8, depèn de quines fonts agafis, perquè també hi ha algunes que agafen mundialment, altres que agafen només als Estats Units, però això, no? Entre un 2,5 i un 2,8 any a any, no? I això té sentit. Al final, és aquest discurs de que si la inflació sempre fos zero o negativa, com que la productivitat puja, cada any les coses serien més barates i mai compraries aquesta tele perquè sabries que el mes que ve seria més barata i l'any que ve encara ho seria més, no? Per tant, no compraries les coses. Per tant, sempre com que s'intenta anar a buscar aquesta inflació que es diu del 2-3%, és el que busquen els bancs centrals una mica, perquè hi hagi aquest incentiu perquè la productivitat segueixi pujant, però la gent també estigui interessada en consumir i l'economia vagi endavant. Malgrat això, primer, tu què en penses de tot plegat? Val? És conspiranoia o com havia de ser? També és veritat que abans hi havia uns temps més simples, potser, no ho sé. No sé si hi havia com tantes coses a la batidora com a dia d'avui, però jo el que et volia dir, i torno al meu argument inicial, o les tres coses que van passar el 1971, i dic la cursa espacial, tecnologia, internet, per dir-te que la meva teoria és que a l'any 1971, o pels voltants, a part de que passés això, que també és veritat, i és cert que va marcar un canvi molt gran, perquè bàsicament abans un banc no podia imprimir monedes a doquier perquè estaven lligades a aquest or, i ara pots exportar la teva inflació cap a fora a base de, imprimir bitllets com un animal, no? Jo crec que a banda d'això, el que ha passat, Àlex, és que a partir dels anys 70 s'ha començat a notar, atenció que aquest episodi és filosòfic, que l'exponent s'ha començat a notar físicament al carrer. I quan dic l'exponent, vull dir l'exponent de creixement, evolutiu i tots els canvis que han anat portant totes aquestes innovacions tecnològiques. A què em refereixo? Sempre comentem aquesta idea de quants anys han de passar per portar un tio des del passat a dia d'avui perquè li agafi un atac de cor.
no? I que cada cop aquesta distància es fa més curta. I cada dia aquesta distància, quasi, que si em portes el meu jo de 5 anys al futur, crec que li donaria un atac de cor, jo crec. Però ara cada vegada s'està fent més curta i jo penso que des de l'any 1971 això es va començar a notar exponencialment els canvis. I el que em refereixo és a que un exponent al principi sembla lineal, de fet, progressa més lentament que una linealitat, però en el moment en què es comença a inclinar la curva, a partir d'allà ja és imparable. I el que penso és el que està passant és exactament això. O sigui, que no és una conspiranoia, és simplement una conseqüència de la naturalesa de la nostra evolució. Joder, que maco m'ha quedat això últim. Jo crec que podríem tancar l'episodi aquí, Marc. Vull dir, Déu-n'hi-do, saps? Però... Jo et vaig dir que no calia que fessis recerca, que la feia jo, no et preocupis. No, o sigui, gairebé no calia ni que em presentés a l'episodi avui, el podies haver gravat sol. Tinc poques coses a apuntar, però una d'elles és, quan tu dius que aquesta pàgina s'assembla a una pàgina conspiranoica, sí, només li falta que sigui el fons negre amb lletres de Matrix caient i gifs d'aquells dels anys 90, no? Però, no, una cosa que a mi em planteja seriosos dubtes, Clar, si m'ho dius tu, m'ho crec una miqueta més. Però és una pàgina que té un recull de gràfics que no tenen cap tipus de citació, saps? Aleshores, probablement, si tu vas a buscar el gràfic original, és aquest. No, però deixa'm que posi el dubte, saps? Clar, no veig que tingui citació. Alguns et posa un enllaç a una web, no et posa ni l'enllaç, té la marca d'aigua d'alguna web i au. Però jo no els hi veig, saps? Vull dir, foten gràfics. No sé fins a quin punt, ara ja perquè també són molts, val? Són moltíssims gràfics que coincideixen en això. Aleshores, no sé si vas a buscar els gràfics que conformen amb la teva teoria, no? I que mirant enrere dius, vale, vaig agafar aquests, però la resta no. Aleshores, clar, això també... Vés a saber, Vull dir que al final, quan es tracta d'explicar alguna cosa, sempre intentes aferrar-te a les coses que conformen amb la teva teoria, no? I que la confirmen, de fet. I aleshores, clar, vull dir, probablement és la típica gent, si li he de posar alguna crítica, que diuen, vale, vaig a fer aquesta web, vaig fer gràfics, aquest més o menys m'ajuda, sí, ai mira, sembla que aquí té un canvi de tendència als anys 70, el fico. Aquest no, vinga, fora, saps? I aleshores... Bueno, home, la veritat és que n'hi ha molts, vull dir, estem parlant que n'hi ha, una trentena. Vull dir, a veure, són uns quants, tots relacionats més o menys amb el que tu comentes, no? Amb temes de depreciació de monedes respecte a l'or, temes de crisis bancàries, pèrdua de poder adquisitiu, inflació, inventari de vaques als Estats Units. És que hi ha alguns que són acollonants. Que té un random, que és el pal. Al 1970 hi ha un pic. Bueno, jo què sé, és que igual abans del 1900 no les comptaves, saps? No tenies un sistema per comptar-les totes, perquè comença el 1920 i, home, dius, bueno, tens dels últims 100 anys, però no sé si realment hi ha hagut el punt més àlgid de l'existència de la vaca als Estats Units ha estat el 1970... o 75, saps? Potser abans n'hi va haver moltes més, no se sap, o abans és que realment no es menjava vaca i es menjava una altra cosa als Estats Units, per dir alguna cosa. No ho sé, tio, tinc poques coses a dir, perquè hi ha una cosa de la qual, mira, és una cosa que m'agradaria corregir, i me n'adono que la gent sap molt d'aquestes coses, que és el tema de macroeconomia. És algo que a mi sempre se m'ha escapat, i hi ha com certs conceptes molt bàsics, no?, de com funciona la inflació, el tema de la Reserva Federal, el tema de cicles bancaris, la correlació de certs esdeveniments, que vulguis que no ajuden a explicar molt la història del món. Però, d'altra banda, no ajuden a predir-lo, val? Perquè l'altre dia vaig estar a Madrid i vaig estar amb un economista i vam estar comentant què és el que es venia. I clar, ell em deia, tècnicament, per la macro, el que ens diu la macroeconomia, passarà tal cosa. Però és veritat que porten 3 anys dient-nos que passarà això i encara no ha passat. És un d'aquells episodis en els que la teoria et diu una cosa, pots ser un expert economista en macroeconomia, es veus que la realitat no s'ajusta i aleshores s'ha de buscar una nova manera d'explicar-ho, segurament algú crearà una nova paraula tècnica per descriure aquest fenomen
val? Igual que es va crear els signes negres en el seu moment, que ja vam comentar, no? I li posaran un nom al fenomen aquest de fa 3 anys que s'esperava tal cosa pel que apunta la teoria macroeconòmica i no s'ha complert, o s'ha fet el contrari, saps? I li diran, és una inversió de cicles, o és un... jo què sé, saps? Vull dir, algun tecnicisme. I ja està. Sí, al final també és el que diem sempre, qui controla la narrativa és qui ha d'articular i qui fa servir tots els gràfics i els números que li venen bé, no? En aquest sentit, i qui aconsegueix dominar-la també és que es converteix en un expert d'opinió. Però, no sé, potser és el que passa amb aquesta pàgina. Ara, que vagis a buscar coses de CryptoBros em preocupa, No, però és que els CryptoBros van ser qui em van portar en aquesta pàgina. És a dir, els CryptoBros, per ells, el 1971, quan Nixon va sortir i va dir que estripava les cartes i que ja el tema de l'or ja era una cosa del passat, que això ja no anava amb ell, que, per cert, és que a mi aquestes coses em fan molta gràcia. O sigui, m'hagués agradat estar viu llavors i què collons sentia la gent. O sigui, jo moltes vegades els pregunto als meus pares, hosti, jo què sé, tio, quan Franco va morir, què veu sentir pel carrer? O sigui, què veu fer? No sé, vull dir, són mítiques coses que hauries de recordar. Jo és que no estava viu ni per una cosa ni per l'altra, no? Però els CryptoBros abracen aquest moment com, ostres, la seva meca o el seu viatge de màxima confirmació de dir, no, mira, o sigui, això és pel qual tot el que t'estem explicant té una raó d'existir. I què passa amb el tema macroeconòmic? I torno al que tu deies. I és que, Àlex, cada vegada estic més fart d'aquest viatge de supervivència. O sigui, els macroeconomistes que diuen, veus, ja t'ho vaig dir, és perquè em vas dir això i 23 coses més. Però les altres 23, com que no han passat, ningú se'n recorda. I aquesta, com que me l'has dit, és com lo dels micos, tio, que comencen a escriure i hi ha un que treu el Shakespeare, però ningú se'n recorda del bilió de micos que va començar a escriure i no van fer res. Clar, jo si sóc un economista, o Nostradamus, començo a predir un munt de coses i començo a tirar tuits sobre allò, i me'ls guardo tots. I al cap de 3 anys, com que un es complirà, segur, hòstia, estadísticament algun es complirà. Dic, mira... Però és que això és el que fa la premsa esportiva. És com l'efecte aquest de llançar una mentida a la premsa i després, o sigui, són dues coses separades. Una és la de fer 50.000 prediccions, que és el que fa l'esport, el marca i tot això, que cada any diuen Beckham confirmado pel Barça o Mbappé confirmado pel Madrid, i això any rere any i no acaba passant mai. I, bueno, ja està. Però recordarem, o ens recordaran, que com avanzó el diario Sport, Ronaldinho ficha por el Barça. Clar, Ronaldinho sí, però Rui Costa no va fitxar mai pel Barça, Bergkamp mai va fitxar pel Barça, Beckham tampoc va fitxar pel Barça, saps? I així una llista infinita de jugadors que havien de venir al Barça, no? Aquesta és una. I l'altra és la de la tècnica Albert Rivera / Ciudadanos, que és la de tiro una mentida a social media, es crea tot el rebombori per allò, encara que no sigui veritat, però després ja quan es demostra que això és mentida, és igual, perquè el mal ja està fet, 2, ja, diguem, la refutació d'una mentida genera menys interès, perquè sempre et surten els que són conspiranoics i diuen no, això segur que està manipulat, o realment ja han passat altres coses que crea més rebombori diguem, una mentida que sol ser molt més escandalosa que no pas la refutació, perquè aleshores, clar, diguem, té menys polèmica, causa menys controvèrsia. És una suma d'aquests efectes. I l'altra que et volia comentar és, no sé si tu et passa, jo crec que segur que et passa, tu. Tu diràs. Sí, perquè jo crec que coixeixes a la mateixa cama que jo en aquest aspecte. No sé si t'ha passat mai que, jo què sé, imagina't que vas a un museu o a una galeria d'art amb un artista, amb un pintor. O sigui, ell veu 2 coses. Tu veus una, tu veus quadros, i ell veu 2. O sigui, ell veu quadros igual que tu, i jo crec que sent, o aquests quadres li transmeten les emocions que tu et transmeten, però ell a sobre veu que darrere les cortines com allò s'ha fet, quines tècniques ha empleat el pintor, no ho sé, vull dir, jo crec que ell veu el procés creatiu i després l'emoció i el que sigui, no? Que tu també ho veus, no? Però ell, per defecte professional, veu com a tot aquest procés creatiu. Llavors, jo quan veig una web, jo crec que per defecte professional també els meus ulls o el meu cap primer se'n van com
a veure, tio, tu com collons fots calés, no? O com t'han muntat a tu, o per què existeixes tu, no? Llavors jo quan veig una web, doncs veig una web igual que tu o una aplicació, però el meu cap pensa diferent, no? Sempre penso, vale, molt bé, tio, o sigui, on està la pasta aquí? És a dir, com collons fots calés tu? O per què has muntat això aquí i no una altra cosa? I, tio, és que aquesta em fa molta gràcia. O sigui, a baix... Té un e-commerce. Hi ha marxandatge. Hi ha marxandatge que, Àlex, o sigui, el dia que vegi un tio amb aquesta sudadera pel carrer, et juro que li fotré una abraçada a matxo que li diré, tio, si no has comprat això. Venen coixins. Perquè aquell tio, a part de que segur que és un criptobro, bueno, o sigui, és un convers molt bèstia d'això, I després, quan te'n vas a Discussions, és brutal perquè comença com a tots els enllaços de viatges de confirmació de criptobros, de vídeos de YouTube i merdes d'aquestes. Després, el support our research, i hi ha una donació de cripto que li pots donar a aquest tio. O sigui, m'encantaria traçar el seu wallet per veure quanta gent li ha enviat cripto en aquest paio. Fes-ho, tio. Tu pots fer, no? Sí, si vols ho faig. I després hi ha un altre, que és el de la newsletter, que m'ha donat por posar el meu mail allà perquè jo crec que directament es presenta la Policia Nacional a casa teva i crec que no em venia gaire de gust, així que... El jutge Llarena. Sí. Bueno, confirma una miqueta la meva sospita que les úniques referències que hi ha a citacions de la recerca d'aquesta pàgina és a podcast a partir de juliol de 2019. Val? Vull dir, perquè clar, tots aquells gràfics no tenen cap puta referència, en canvi vas al que poses tu, no? Recerca, i és... són, bueno, referències a podcast. Potser és aquesta persona, potser és la persona d'aquesta web, estic pensant, la que parla això, però bueno, estic veient força, o sigui, podcast, Zero Hedge, Peak Prosperity, Cointelegraph, vull dir, hòstia, Déu-n'hi-do, saps? What Bitcoin Did, vull dir que en realitat són podcasts de la mateixa corda, no sé fins a quin punt això és com un cercle, aquells, te'n recordes de quan hi havia les webs antigues, tio, que hi havia el círculo de webs amigues, saps? Doncs que linkaves bàsicament les webs dels teus amics i estava per generar-vos una miqueta de tràfic, és exactament això, vull dir que al final és el que en anglès es diu circle jerk i que no penso traduir al català perquè és molt barroer, però que si a algú li interessa que s'ho busqui. Sí que en realitat jo crec que aquí s'estan una miqueta parlant entre ells i generant-se negoci entre ells. Jo me'n recordo que una cosa que sempre m'ha marcat, que sempre dius, que és has d'entendre els incentius de cada projecte, no? I quin és l'incentiu d'aquest projecte? Primer és que els trobin, no? Discoverability, perquè clar, si t'hi fixes, doncs ja tot va molt enfocat, la pàgina web va molt enfocada que els trobin. O sigui, en realitat té un bon domini, té molta autoritat, té un bon rànquing a Google i és molt explicatiu què collons va passar a 1971. Entres a la web, hi ha poc contingut, però clar, és la típica pàgina que igual potser perquè és que té molt tràfic i li han donat també la bola a través dels podcasts, a través d'haver sortit a newsletters i segurament surt a Wall Street Bets i altres subreddits d'aquests de criptobros, doncs que té molt tràfic, no? I que és la típica cosa que quan algú a Twitter posa qualsevol cosa relacionada amb la Reserva Federal Americana surt el típic criptobro de merda i li contesta i li diu sí, doncs mira't aquesta web perquè aquí t'ho explica tot, obre els teus ulls, saps? Illuminati, lol, saps? Vull dir que això segurament és el que passa i aleshores entres a la web. Tens molt tràfic, tenim molt tràfic de social media. I quin incentiu té aquesta? El que dius tu, tio. Té un e-commerce de merchandatge i té les donacions per la recerca. O sigui que segurament pots al·lucinar amb les donacions que té a nivell de Bitcoin. Aquesta persona estaria guai, si poguessis fer, tio. Si no, jo puc demanar-ho, jo no sé com fer-ho. No estic ficat, no tinc ni puta idea ni tan sols si tinc un wallet o no tinc un wallet de cripto. Crec que ja no, o no sé si l'he tingut mai, però podria preguntar-ho a algú si és molt senzill de mirar, que ho mirin i seria una bona cosa per compartir. O sigui, tu creus que aquí no hi ha res a rascar? Tu dius que això és tot conspiranoic? Perquè, a veure, sí que és cert que hi ha alguns on, a veure, apareix el source, no? I es nota que és una captura a pantalla com treta d'allà, o sigui, no crec que el tio se'ls hagi inventat tots. A veure, jo vull pensar que és una mica conspiranoia, però sí que és cert que és allò que entre broma i broma la verdad asoma, no? I aquí, home, evidentment el de les vaques no te'l compro. El de les vaques. Hosti, coses tan flagrants. Algunes són molt flagrants. Com el trencament entre la productivitat i la compensació
O sigui, aquest em sembla extremadament objectiu. Saps quina és la meva... A veure, la meva teoria... A veure, probablement tot això sigui veritat, val? Li anem a donar el benefici del dubte. L'altre és, què més va passar aquest any, val? O en aquesta dècada, per permetre que tot... O sigui, probablement no és una sola cosa, sinó que és una suma de coses. O sigui, per què Nixon va dir allò, no? Si segurament tenia a veure, doncs el que dèiem, encara potser inclús reconstrucció del món després de la Segona Guerra Mundial, l'anticipació de la Guerra Freda, segurament les relacions comercials amb Cuba, devia haver-hi moltes més coses a nivell macro que explicaven tot això, no? Però també hi ha la part aquesta, del que et dic, del viatge aquest de dir, hòstia, hi ha gràfics que aquest m'interessa, aquest no m'interessa. Mira, hi ha un que realment es podria haver ficat. Què més va passar? O sigui, mira, el 1971 no, tio, però el 1970, vull dir, tu que saps programar, què passa el 1970? No sé què passa, Àlex, explica-m'ho, no estava viu tampoc. La data de Linux, saps? Linux 8 és la data, comença allà, o sigui, tota la data les dates a nivell de programació dels sistemes operatius basats en Unix comencen al 1970, aleshores quan has de fer operacions sobre dates has de tenir en compte això. Vull dir, potser és una altra cosa que és casualitat i et podia haver dit una altra... Podia haver tret alguna gràfica derivada d'això, dir, hòstia, doncs el número, segurament això també fa que hi hagi certs desenvolupaments tecnològics i només es tingui en compte doncs, a partir del 1970. Es podia haver tret una data així, o una gràfica, i dir, mira, el 1970 va passar això, saps? Però el 1970 va ser una data arbitrària, vull dir que aquesta es va agafar com una data arbitrària. Val? Alguns d'aquests gràfics potser també va haver-hi alguna cosa que va ser casualitat que justament doncs, va ser el 1970. Per dir alguna cosa, vull dir, potser el 1970 va coincidir amb que McDonald's va ser l'any que ho va petar i van crear les macrofàbriques de vaques, per dir alguna cosa, no?, als Estats Units, i això no s'explica aquí, però sí que explica la gràfica de per què hi ha més vaques, més producció de vaques, saps? Com si sortissin d'una fàbrica. Però ja m'entens, als Estats Units, no? Sí, falta com el gràfic explicació. Aquest gràfic, però en context, d'on surt quina és la causa d'aquest gràfic, no? Aleshores, per això et dic, si tinguéssim la citació, els papers i tot això tindria bastant més de sentit, però si no, que et posi un gràfic de, mira, aquest any hi havia moltes vaques als Estats Units, ja ha coincidit aquí, però igual, no ho sé, tio, és l'any que va haver-hi menys gossos a les llars dels Estats Units. Què t'ajuda a explicar això? En què està basat? Té sentit o no? Potser també va ser l'any que més... No sé, va ser l'any que va haver-hi menys accidents d'avió, per dir alguna cosa, i no el posen, però si hagués hagut molts accidents d'avió, que has estat un any rècord amb accidents d'avió, te'l posarien aquí, no? Perquè causa polèmica. No ho sé, tio, si cada cop que li dono més voltes m'està semblant més conspiranoic, però a tu t'agraden aquestes coses, tio. És que a veure, jo quan veig aquestes merdes, o sigui, el meu cap, el primer que pensa és el següent, és Marc, no confonguis correlació amb causalitat, no té res a veure, val? Perquè la lliçó, la teoria me la sé. Però què passa? Que la teoria no m'acaba d'agradar. Llavors jo el que vull és conspiranoia. Val? Llavors què passa? Que jo necessito un host, o sigui tu, que li foti foc, saps? Però és que no, perquè tu també em surts amb els rotllets del llibre, que jo també em sé, llavors és que no m'agrada. Jo necessito un host que em digui que això, que tots estan a la merda, que això és una teoria conspiranoica a nivell mundial i que Donald Trump està en una espècie de búnquer secret amb Hitler, que realment està viu, i estan conspirant per veure què passarà en el món en els pròxims anys, tio. Mira, la meva teoria és que, sí, el món s'està anant tota la merda, però no per totes aquestes coses, però saps per què no m'agraden les teories conspiracionistes? És perquè suposen que els humans són molt més intel·ligents, o que hi ha un superset d'humans molt, molt, molt intel·ligents, molt influents i molt poderosos, que són la gent que controlen tot el món. Aleshores, això té certes implicacions. I jo no les compro, perquè jo crec que o sigui, l'espècie humana som profundament estúpids, egoistes, incapaços de coordinar-nos per una manifestació o una associació de veïns, com collons es poden arribar a coordinar gent molt poderosa, que és la gent més egoista del planeta, o sigui, com més poder i més riquesa tens, més egoista, més egòlatra i més gilipolles et tornes. Tu creus que aquesta gent diria, sí, doncs anem a controlar el món, però jo em quedo aquests països, tu aquests països i tinc aquesta influència aquí? Això no passarà mai, tio. O sigui, no, és impossible. Club Bilderberg,
Bilderberg, les teories de George Soros, el plan 2030, totes aquestes històries que els fanàtics de Vox i l'ultradreta et promouen, demostra una cosa, que ells es pensen que la gent és molt estúpida, però realment els més estúpids són ells, saps? Vull dir, perquè és que no existeix aquesta capa de gent tan poderosa i aquest ordre mundial. Són incapaços. Als Estats Units, els senadors i congressistes tenen més de 70 anys, si t'hi fixes. No sé si has vist el tema aquest de la gerontocràcia dels Estats Units, que és trist, val? És trist. Hi ha el representant aquest crec que és de la cambra, que es queda paralitzat, té ja aquest tema de, no sé si és senilitat o què tipus, que es queda paralitzat, o sigui, es queda a mig monyeco, a mitja presentació, i l'han hagut de treure ja un parell de cops en l'últim mes, val? Perquè és que ja no li dona un atac i no pot continuar la presentació. I hi havia un gràfic que vaig veure ahir, que és que l'edat dels congressistes dels Estats Units el percentatge de gent que està al Congrés de més de 70 anys als Estats Units ara són més del 70 o del 80% i no fa ni 15 anys no era ni el 20, saps? O sigui, quines teories conspiranoiques sortiran d'aquí? Quines es poden explicar a través dels gràfics aquests? Segur que moltes d'aquestes, perquè tu dius, és que clar, aquesta gent al 1970, bueno, crec que no estaven encara, bueno, al 1970, clar que fa 50 anys tenien 20 anys, per tant, podien estar en el fregat aquest, saps? Vull dir, potser va ser la gent que va crear, si anéssim a donar una volta de torca més encara a la teoria conspiranoica aquesta, diries, clar, aquesta gent ho va crear al 1971 i encara estan al poder, i per això encara estan allà, però, ostres, tenim un problema quan la palmin aquest. Si fos així, tio, o sigui, tens 50 anys per fer un pla de successió, tens 50 anys per adoctrinar la gent, saps, per deixar-ho tot lligat, atadito y bien atadito, no? Com va dir Franco, doncs, bueno, segurament es podia haver fet el mateix als Estats Units. Per tant, teories conspiranoiques, en aquest cas les justes, pregunta-li Joe Rogan, Andrew Tate o Jordi Wild o altres imbècils de referència del món del podcasting, perquè per regar a l'audiència amb desinformació, no sé, ja hi ha suficient gent allà fora. Sí, estic d'acord. És que crec que estem estirant una mica massa aquesta idea de es va morir jove. És a dir, a dia d'avui, quan tens 80 anys, t'has mort jove, saps? Jo ho he sentit, això, recentment, ho comentava amb la meva parella l'altre dia, que van dir a algú, o sigui, vaig sentir una conversa d'algú, i no, hòstia, és que, mira, tenia 82, 83 anys, hòstia, doncs encara era jove, dius, a veure, no estirem tant el xiclet, de la joventut. Vull dir, el carnet jove, si s'acaba als 30 anys o 35, ja no sé en quan s'acaba, no sé, no cal estirar que el carnet del Club Super 3 te'l donin fins que et jubilis. Clar, és que, tio, fixa't, és que, mira, tu saps què va passar l'any 27 o no? Va, el 27. Vinga, va, no? A on? Tornem-hi. Vull dir que el 27 a Myanmar, no sé què va passar a Algèria, el 27. És igual, Àlex, és igual. A l'any 27 passaven tan poques coses que només que en passés una ja era mundialment coneguda. No sé què és això. Doncs va haver-hi el 5è Congrés Solvay, d'acord? De l'any 27. Val. No saps què és això, tio? És el que va posar la primera pedra a la teoria quàntica. Vale. Que, a veure, tio, escolta, doncs en allà, vale, hi havia com una sèrie de físics. No. Sí, home, és aquell quadre tan famós on estan tots els físics. I no és el de la Biga que s'estan menjant l'esmorzar, No, això és de l'Empire State, encara que seria divertit que fos així. Però és semblant al quadre, val? Doncs en allà estava la Floynat, nen. Planck, Einstein, Bohr, Heisenberg, Schrödinger, tots en allà, sentadets, fent-se una foto. Pues en allà què passava? Que hi havia com 2 generacions de científics, ¿vale? Per lo general els joves eren Pauli, Heisenberg, aquests se les donaven com de trencadors i tal, com dels disruptius. I llavors estaven els viejunis, no? Com per exemple Einstein, que ja era un tio que ja havia trallat tot el tema de la quàntica, però era com un aportador més sènior, com si diguéssim. Però hi havia un paio que era Schrödinger, que era com el nuevo venido, que va crear com l'equació que descriu com progressa la funció d'onda, que és molt interessant. Però això ho va publicar quan tenia 38 anys i el tio no se'l creien perquè era vell. Deien que era vell, amb 38 pals, tio. A dia d'avui, 38 anys, tio, encara estàs vivint a casa de la mare, tio. Realment, mirant el tema de les conspiranoies, pots allargar tant el xiclet perquè sempre surt un nou esdeveniment
que ajuda a explicar, no? O que el pots afegir tergiversant una miqueta el punt de vista. Ara que va haver-hi, bueno, que ho vam comentar, no? Un d'aquests episodis, que ara com que fa poc va ser el 11 de setembre, cada any per l'11 de setembre surt, doncs això, la gent que, hòstia, doncs el Never Forget, l'homenatge a les víctimes, tal, però Twitter i els Reddits i subreddits van plens de hòstia, ha sortit una nova investigació que va dir que l'explosió de no sé què, o les històries aquelles que vam comentar de una persona que feia 20 anys que mai faltava a la feina, algú el va trucar aquell dia que no anés a la feina i no hi va anar i gràcies a això està viu, no? Viatge de confirmació, saps? Vull dir, si haguessis anat a la feina doncs no hauries explicat aquesta història, no? Si veiem el que deia... Mira, això ho deia molt bé, tio, Johan Cruyff, saps? Un golondrino no hace primavera.